Per formatar la tauleta, premem amb un dit la part superior de la pantalla i llisquem avall. Ens surt un menú i cliquem sobre l'engranatge. I hem d'anar baixant fins aquí dins de l'apartat personal on diu còpia de seguretat i restauració. Cliquem a restableix les dades de fàbrica, restableix la tauleta i esborra-ho tot. A partir d'aquí ja començarà a reiniciar-nos la tauleta. El procés d'esborrar dades trigarà una bona estona i ens apareixerà aquesta pantalla per tal de començar la instal·lació. Triarem l'idioma, triarem el país i clicarem a Som-hi. Veiem la llicència de Lenovo, baixem tot fins al final i cliquem el botó per acceptar. I ens hem de connectar a una xarxa Wi-Fi. Triem la que volem, posem la contrasenya per connectar-nos i comença a cercar actualitzacions. Comprova informació i ens demana de posar una adreça per iniciar la sessió amb Google. Afegim la contrasenya del compte, ens donen la benvinguda a Google, podem marcar el desbloqueig per empremta, jo no ho faré. M'avisa que altres persones podran utilitzar aquesta tauleta. Veig tots els serveis de Google, puc desactivar el que vulgui. Em demana si vull afegir algun altre compte. Em demana per crear un usuari de Lenovo, jo ho meto. Aquí tampoc no ho vull. I després ja hem acabat la instal·lació i ja ens donen la benvinguda i ja podem començar a utilitzar la taula.